La coral Veus de l'Estany ha tornat a omplir l'església de Santa Maria dels Torers aquest dimarts al migdia. Un any més, la coral banyolina ha protagonitzat el concert de Sant Esteve, un dels espectacles més tradicionals del Nadal a Banyoles i que cada any porta la música i el cant coral a Santa Maria dels Torers. Si l'any passat el concert va servir per inaugurar els actes de commemoració del 50è aniversari de la coral, el d'aquest any va suposar la clausura de les celebracions. És per això que el repertori d'aquest any va ser extens i especial. I és que Veus de l'Estany va interpretar totes aquelles nadales que més han cantat al llarg dels 50 anys d'història. En aquest sentit, la coral va interpretar una trentena de nadales agrupades en diferents temàtiques i moments, com l'Anunciació, l'Estrella i els Reis o la Nit de Nadal, entre d'altres. Entre les nadales que es van escoltar hi havia cançons populars conegudes per tothom, com Santa Nit, El Noi de la Mare, Les 12 van tocant o El Desembre congelat, i d'altres menys reconegudes però que ben segur van sonar a tothom. Durant el concert, a més, també s'ha volgut tenir present la commemoració dels 800 anys del primer pessebre de la història, que es va representar a Sant Francesc d'Assís amb la gent del poble de Grecia, la Toscana. Per completar el repertori, entre cançó i cançó es van llegir fragments del poema El pessebre, de Joan Alavedra, que va acabar d'enllaçar tot el repertori. El concert es va fer aquest dimarts 26 de desembre, dia de Sant Esteve, a les 12 del migdia a l'església de Santa Maria dels Torers. L'entrada era gratuïta, tot i que es recollien donatius per Càritas.